Bé, nois, comencem amb el top 10 dels jocs que vull reivindicar de la passada generació. En primer lloc, m'agradaria fer una menció honorífica, encara que sigui una mica de trampa, però ara explico per què. Aquest joc del que vull fer menció és l'Age of Empires Online. Per què no l'he inclòs en el top 10 i en canvi el comento? És un joc que simplement ja no es pot jugar. És un joc online, només online d'Age of Empires, que Microsoft pretenia que fos com el World of Warcraft, un joc amb recorregut. Era interessant, les mecàniques eren bàsicament les mateixes que un Age of Empires, una mica més senzill, però a més tu tenies la teva raça on podies anar construint el teu imperi fora del que és en si les partides, no? Tenies com el teu poble que anava creixent a mesura que anaves completant missions, etc. Jo vaig jugar molt online, jo tenia la raça dels egipcis, i era interessant, però semblava que hagués sortit sense estar del tot acabat. Tenia alguns bugs i no tenia massa contingut. I tot i que Microsoft havia promès molt de contingut en el futur, va trigar uns quants mesos a donar-li un suport clar al joc. Això va fer que molta gent no hi comencés a jugar, el joc va tenir unes vendes no massa bones, li va costar molt arrencar, i em sembla que l'any passat, o aquest, no n'estic segur, Microsoft va decidir tancar els servidors. No crec que hi hagi servidors pirates, perquè és un joc que no va tenir gaire èxit, així que és un joc, diguéssim, que malauradament ja no es pot jugar. Per això no l'he inclòs a la llista, però em vull fer menció perquè almenys sapigueu que és un joc que a mi em va agradar molt i que va existir. Molt bé, dit això, passem ara a l'autèntic no aquesta llista. És un joc de la Wii, un de diversos que n'hi haurà en aquesta llista, i es diu Mushroom Man, The Spore Wars. Em sembla que l'he comentat alguna altra vegada. És un joc de plataformes en 3 dimensions. Aquest joc va tenir molt poc èxit, és molt desconegut, va vendre molt poc. Penso que és un joc que va sortir en una mala època, si hagués sortit en els 32 bits o els 64 bits, potser ara seria un clàssic, un plataformes de culte, però en fi, és un joc interessant, ens posa en la pell d'una espècie de bolet, que lluita contra un clan bolet enemics, uns boletos, que són molt agressius i estan conquerint territori, no? Llavors la seva missió és aturar-los. Anirem per escenaris gegants, perquè nosaltres tenim el tamany d'un bolet, per tant, si entrem en una habitació, ho veurem tot enorme, no? El joc està bé, gràficament no és res de l'altre món, però la jugabilitat és interessant. Té un sistema de construcció d'armes molt interessant en el qual nosaltres anem recollint tots els objectes i basura que trobem por ahí i els fem servir per fabricar-nos una arma. Que volem una porra? Doncs podem ajuntar un escuradents, un didal i una mica d'esparadrap i ja tenim una arma contundent. Volem una arma perforant? Doncs una agulla de cosir ens serveix com a arma perforant. És interessant. Té alguns problemes, és una mica genèric, té alguns problemes de càmera i uns gràfics que no són res de l'altre món. I bé, és un joc que va passar desapercebut, però si us agraden les plataformes i el volguéssiu provar o almenys veure aviam de què va el joc, us el recomano, a mi em va agradar. El número 9, canviem de consola, en aquest cas una exclusiva de la 360, un JRPG, que en van sortir pocs de l'altra llista. És un joc que es diu Infinite and Discovery, ve de l'època dels primers anys de la 360, quan Microsoft va fer una aposta molt forta pels JRPGs, intentant guanyar-se el mercat japonès, suposo. Aquest va ser un dels primers jocs que van sortir. Dintre dels jocs desconeguts, dels JRPG desconeguts a l'Xbox, jo crec que aquest és dels millors. Eternal Sonata no el consideraria un joc a reivindicar, si no l'hauria posat a la llista en lloc d'aquest. És un JRPG d'acció, combats en temps real, una història interessant, els personatges no estan malament, una bona jugabilitat, semblant a la del Final Fantasy XII. En definitiva, és un joc sòlid, simplement no destaca, és un JRPG més, però clar, sabeu que a mi m'agrada molt aquest gènere i per tant el vaig disfrutar molt. Això he volgut comentar-lo en aquesta llista. Anem pel número 8. El número 8, no sé si és només Xbox, potser també estava al PC, es diu Rise of the Argonauts. És un joc que tracta sobre la mitologia grega.
És molt interessant aquest tema i realment fora del God of War no tenim jocs d'acció que l'explotin. Aquest joc, Rise of the Argonauts, és un hack and slash a l'estil del God of War, tot i que no tan ambiciós. Gràficament està bé, nosaltres portem com a protagonista el Jason i ens trobem amb personatges com per exemple l'Aquiles, que és un personatge amb qui ens enfrontarem i que també ens acompanyarà. Visitem molts escenaris, visitem l'Hades. Bàsicament, com a hack and slash és un joc sòlid, no res de l'altre món, però jo el vull destacar precisament perquè fa molt ús de la mitologia grega, que penso que està molt poc explotada. Realment, a part del God of War, no hi ha jocs destacables, almenys ara mateix me n'acudeix cap. El número 7. Número 7, un joc basat en una pel·lícula, en dues pel·lícules, una gran franquícia, els caçafantasmes, Ghostbusters. N'hi ha molts jocs de caçafantasmes, la majoria són jocs antics. Aquest jo diria que és el millor. És en 3 dimensions. Suposo que el podem classificar com a shooter, perquè en realitat les mecàniques d'atrapar els fantasmes venen a ser un shooter, perquè els dispares els rajos i es tracta de juntar els rajos i atrapar els fantasmes, no? Com en la pel·lícula. Les mecàniques estan bé, es juga bé, no té problemes de control, els gràfics estan prou bé, els personatges són els basats en els personatges de la pel·lícula i les veus en anglès són la dels mateixos actors i a més es fan servir molts diàlegs enginyosos, còmics, moltes referències a la pel·lícula. És una molt bona adaptació, jo me'l vaig divertir molt i jo crec que hi ha molta gent que el va menystenir perquè bueno, ja sabem que els jocs basats en pel·lícules moltes vegades donen el que són. En el número 6, un altre hack and slash, en aquest cas Dante's Inferno. No és un joc de semi-desconegut, però és un joc que no ha venut gaire, no ha tingut gaire èxit. Va coincidir en el temps amb el Bayonetta, van sortir els dos molt junts, i potser el Bayonetta va ser el que més va destacar. Jo els vaig jugar els dos, personalment em va agradar més Dante's Inferno. Bàsicament l'atractiu del joc és l'ambientació, no? Està basat lliurement en la Divina Comèdia de Dante, en el llibre de l'Infern. Bàsicament anem seguint tots els cercles de l'infern que Dante ens comenta en el seu llibre, encara que naturalment amb una adaptació molt lliure, perquè nosaltres som un tio, un excreuat, que bàsicament va carregant-se tots els dimonis que es va trobant per l'infern buscant a la seva estimada, no? Bàsicament és un hack and slash a l'estil God of War, però ambientat en l'infern, no? I alguns dels escenaris són realment esgarrifosos. La veritat és que el joc em va agradar, les mecàniques són sòlides, per tant és un joc que jo crec que val la pena, no m'importaria gens que em fessin una... Bé, amb el número 5 tenim un altre, anava a dir JRPG, però en realitat és un RPG coreà, Magna Carta 2. No he jugat el primer Magna Carta, aquest em sembla que aquí a Occident només va sortir per la 360, no sé si també està per la Play 3. Bé, una mica com el Infinite and Discovery, és un joc sòlid, també és un joc en temps real, l'acció en temps real, no tan frenètica com a l'Infinite and Discovery. De fet, el sistema de combat és semblant al que més tard faria servir el Xenoblade, tot i que el Xenoblade el millora, no? Gràficament està bé, la història està bé, els personatges també, té un sistema de desenvolupament de personatge i de fabricació d'equipament bastant complexa i aprofita algunes coses, per exemple, del tema de matèries del Final Fantasy VII. Aquest és l'aspecte possiblement més ben fet del joc. Per la resta, un RPG sòlid, a mi em va agradar molt, el vaig disfrutar. Número 4, un altre joc de la Wii. Es tracta de Little King Story, un joc molt semblant al Pikmin. Si l'hagués de descriure, posar una comparació, és molt semblant al Pikmin. Nosaltres portem un nen que és el rei d'un petit poble i anem fent missions, és un joc en perspectiva isomètrica, i nosaltres portem tota una sèrie com de soldats, venen a ser els nostres minions, no? Com els Pikmin, en el que anem avançant per escenaris i anem salvant altres soldats o persones, ara no n'estic segur, i a mesura que anem salvant més, no només en tenim més per poder avançar més en l'escenari i fer més coses, sinó que a més es van incorporant a la nostra ciutat i aquesta ciutat va creixent. S'hi van fent cases, comerços, etc. I en qualsevol moment entre missions podem caminar pel nostre propi poble, parlar amb la gent,
entrar dintre de les cases i relaxar-nos una mica. Això li afegeix uns gràfics senzills però colorits i una banda sonora molt agradable, tot música clàssica. I la veritat és que és un joc que a mi em va agradar molt, és una llàstima que passés desapercebut, però en fi. Número 3, un RPG, en aquest cas occidental, Kingdoms of Amalur Reckoning. Clar, aquest joc venia a ser una espècie de Skyrim, però clar, què va passar? Va sortir una mica després de l'Skyrim, quan tothom l'estava jugant. I una mica després va sortir el Dragon's Dogma i algun altre joc similar, i aquest va quedar amb una mica a terra de ningú, no? No va tenir sort en el moment en què va sortir. Però és un joc, jo diria que notable, és un RPG bastant estàndard, gràficament no és res de l'altre món, però els mapes són molt grans, tot i que seccionats, tenim moltes missions, la jugabilitat és bona, es controla molt bé el personatge. Per mi, de fet, el combat és millor que l'Skyrim, més ràpid, més interessant, però el joc peca de ser segurament massa estàndard, no? No té res que destaqui sobre la resta de jocs semblants, li falta una mica de personalitat, però és un joc agradable, a mi em va agradar, té històries secundàries molt interessants i a més ofereix moltes hores de joc, per tant, val. Molt bé, passem ja als dos últims. Això ja és, vamos, el millor del millor. Al número 2 tenim un altre joc de la Wii. De fet, hauria pogut fer aquest top 10 només de jocs de la Wii, perquè clar, com que la tenia pirata vaig jugar tot el que vaig pillar i vaig descobrir moltes petites joies. Però en fi, al número 2, Red Steel 2. Segurament el Velocent deu pensar que el Zelda Skyward Sword és el joc que millor utilitza el control per moviment, però s'equivoca. És el Red Steel 2, que venia juntament amb el Wii Motion Plus. És fantàstic. Joc en primera persona, gràfics cel shading molt bons, a mi em va impressionar per ser un joc de la Wii. I podem combinar el fet de fer servir l'espasa amb les armes de foc. Funciona perfecte el Wiimote en aquest joc. Tot el que fas tu, el personatge ho fa amb l'espasa. Tots els combos que el joc et proposa funciona. No vaig trobar mai ni una sola vegada que que em ferissin o que perdés un combat perquè el Wiimote no havia respost com jo volia. Funciona fantàstic. Si això de comptes que podem portar una espasa amb una mà i una pistola a l'altra, o una escopeta, el joc és molt interessant. Té els seus errors. Per exemple, els escenaris són poc variats, estan molt buits, però clar, és el preu que s'ha de pagar per tenir uns gràfics d'aquest nivell a la Wii. No és un joc gaire llarg, algunes missions són una mica repetitives, però és un joc notable. Segurament Ubisoft la va cagar posant-li el nom de Red Steel, perquè tothom va fugir després del xasco que va ser la primera entrega, però en fi, jo crec que és un dels millors jocs de la Wii. De fet, si jo fes un top 10 de la Wii, aquest joc estaria a la part de dalt, segurament. Últim, per últim, un joc que també he comentat algunes vegades, està per 360 i també per Play 3, va sortir després per Play 3, un joc de Sega sobre vikings i la mitologia nòrdica. El joc es diu Vikings, Battle for Asgard. Ve a ser un hack and slash, però de món obert. Nosaltres interpretem a un viking que ha de lluitar contra uns enemics invasors que estan apoyats per una deessa vikinga dolenta, ara no me'n recordo qui, la veritat, perquè fa molts anys que el vaig jugar, em sembla que és el 2007, i és molt interessant, perquè nosaltres anem pels territoris nòrdics matant els bitxos dolents, alliberant vikings bons, diguéssim, i a mesura que anem alliberant vikings bons que estan en camps, diguéssim, de concentració i tot això, el nostre exèrcit va creixent. I de tant en tant, quan tenim l'exèrcit suficientment gran, nosaltres podem decidir, ara vull atacar la fortalesa d'aquest territori enemic. Llavors, hi ha una part com d'estratègia en temps real, en la qual tu situes els diversos soldats, els indiques per on atacar, etc. I quan ja ho tens tot decidit, comença l'atac, llavors és un hack and slash a lo bèstia amb milers de personatges en pantalla matant-se a la brava. O sigui, a mi realment em va semblar un joc superbo. O sigui, no entenc com és un joc que gairebé ningú coneix i molt poca gent ha jugat. O sigui, em va semblar fantàstic en tots els sentits. És a dir, gràficament està bé, l'ambientació és molt bona, té molt bona jugabilitat, bona mecànica, combos d'aquests brutals tipus God of War en què talles braços i caps i coses així. Em va encantar i el joc t'ofereix ben bé unes bones 30 hores. Tranquil·lament, la veritat, m'encantaria que fessin una seqüela d'aquest joc
i de que aquesta saga tornés, sincerament. Molt bé, nois, doncs aquest ha estat el top 10 de jocs tapats o de jocs que vull reivindicar. Algun d'aquests vaig estar a punt de posar-los a l'anterior top 10, però bueno, donat que aquests jocs, diguéssim, no m'agraden tant com els altres, a pesar que consideren molt bona qualitat, he preferit deixar-los aquí. Molt bé, nois. Ara escoltar els vostres top 10. Vinga, adeu.